És en consideració de la proposició de llei sobre l'eliminació de l'exigència de la presentació del número d'identificació d'estranger en els expedients de sol·licitud d'inscripció en el registre d'unions de fet de la Comunitat Valenciana presentada pel grup parlamentari Esquerra Unida. Per la seva defensa, l'il·lustre diputat senyor Ignasi Blanco té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Senyories, portem ací una qüestió de drets humans. Una qüestió de drets constitucionals fonamentals que estan sent vulnerats per una pràctica administrativa de la Generalitat que solament té un sentit restrictiu dels drets dels estrangers que viuen al nostre país sense permís de residència i també dels espanyols i espanyoles, comunitaris o comunitàries o estrangers o estrangeres amb permís de residència que conviuen amb ells. Perquè l'exigència d'un document addicional al passaport per a acreditar la identitat i, per tant, per poder-se inscriure en aquest registre, està impossibilitant la inscripció de moltes parelles i, el que no se'ns escapa i el que rau en el fons d'aquesta decisió de la Generalitat, està en relació també amb una sentència del Tribunal Suprem que reconeix als estrangers que formen una unió de fet inscrita en els registres autonòmics amb ciutadans comunitaris el dret a la residència legal en el nostre estat. Ho ha dit el defensor del poble en una recomanació adreçada a la Conselleria de Justícia i Benestar Social. El Real Decret 896/2003 diu que el passaport és el document que acredita la identitat i nacionalitat del seu titular, excepte prova en contrari. Diu també el defensor del poble que l'article 4 de la Llei d'Estrangeria fa una distinció claríssima entre la documentació acreditativa de la identitat dels estrangers, que està expedida per les autoritats competents del seu país d'origen o procedència, i la documentació acreditativa de la seva situació en Espanya, la targeta de residència. I diu també el defensor del poble, algo que de tots és sabut, que no tots els estrangers que viuen al nostre país tenen ni poden tindre el NIE, perquè aquells que estan en situació irregular no tenen aquest document. I, per tant, la pràctica administrativa de la Generalitat Valenciana, l'exigència d'aquest document per a la inscripció en el registre, és un obstacle per a l'exercici d'un dret d'aquestes persones i de les seues parelles. Recorda també el defensor del poble en la seva recomanació la jurisprudència del Tribunal Constitucional, que extén la protecció constitucional a la família també a les unions de fet. I finalment, envia una recomanació molt clara. Una recomanació en funció de la competència que el defensor del poble té establida en l'article 30 de la Llei Orgànica 3/1981 de 6 d'abril del defensor del poble, que diu que el defensor del poble, amb ocasió de les seues investigacions, podrà formular a les autoritats i funcionaris de les administracions públiques advertències, recomanacions, recordatoris dels seus deures legals i suggerències per a l'adopció de noves mesures. Doncs bé, aquesta recomanació és molt clara i molt taxativa. Diu que es deixa sense efecte l'exigència de presentació del número d'identificació d'estranger, NIE, en els expedients de sol·licitud d'inscripció del Registre d'Unions de Fet de la Comunitat Autònoma Valenciana, en els que algun membre de la parella ostente una nacionalitat estrangera. Per això presentem nosaltres aquesta proposició de nova llei en la que instem al Consell a complir la recomanació del defensor del poble, simple i llanament, i conseqüentment a deixar sense efecte aquesta exigència addicional de presentació del NIE en els expedients d'inscripció en el Registre d'Unió de Fets quan algun membre de la parella posseixca la nacionalitat estrangera. He de reconèixer que en presentar aquesta proposició de llei el 4 de gener, ja han passat més de 3 mesos, pensaven que molt probablement quan arribara el dia de defensar-la, el dia d'avui, ja estaria solucionat el problema. Pensàvem, tal vegada ingenuament, que la Generalitat actuaria amb lleialtat institucional i acataria la recomanació. En el fons, acataria la pròpia legislació vigent, deixant d'exigir el NIE addicionalment al passaport. Però no ha sigut així. Segons les nostres notícies,
el registre continua mantenint aquesta exigència. Tinc així, a més, la informació que apareix en la pàgina web de la Generalitat Valenciana. No sé si se me permetrà mostrar-la o el nou reglament m'ho impedeix. I diu que per a inscriure's calen una sèrie de requisits i concretament diu documentació d'identificació dels sol·licitants, ciutadans extracomunitaris, passaport i número d'identificació estranger mitjançant la corresponent targeta d'identificació estranger original i en vigor. Per tant, dos requisits quan només el passaport és suficient per acreditar la identitat i quan és sabut que el NIE únicament està en possessió d'alguns dels estrangers que resideixen en el nostre país i que tenen un dret reconegut a exercir la inscripció de la seva parella de fet i a fer valdre el dret a la residència en el cas de que siga aplicable. Per tant, com que el govern no ha complit la legalitat, com que el govern no ha complit amb la recomanació del defensor del poble, aquesta proposició avui manté tota la seva utilitat. Més bé diria, tota la seva necessitat. Perquè les Corts valencianes tenen l'obligació política i l'obligació moral d'instar el Consell a complir la llei, a deixar d'aplicar discriminacions per raó de la nacionalitat i de la situació legal de les persones. No s'entendria que no fos així. En tot cas, anuncie que avui mateix formularé una pregunta parlamentària al conseller Cabré perquè ens explique quins són els motius d'aquesta pràctica xenòfoba i restrictiva dels drets de les persones. Dels drets constitucionals fonamentals, que són aquells consagrats en el títol primer de la Constitució espanyola, pels quals vela el defensor del poble, alt comissionat de les Corts Generals, que ha fet aquesta recomanació al govern valencià. Recorde, per últim, que segons l'apartat segon de l'article 30 de la Llei Orgànica del Defensor del Poble, aquesta institució, aquesta alta institució, aquesta institució amb rang constitucional, podria incloure aquest incompliment del govern valencià en el seu informe anual o especial amb esment dels noms de les autoritats o funcionaris que hagin adoptat una actitud obstruccionista al compliment de la recomanació, que en aquest cas, òbviament, no es tractaria de funcionaris o funcionàries, sinó dels càrrecs polítics que dirigissin la conselleria. Espere que almenys les Corts no siguin còmplices d'aquesta situació, que facin valdre la legalitat, que facin valdre la igualtat de les persones davant la llei i que voten a favor aquesta proposició de llei que l'únic que vol aconseguir és que acabi una pràctica discriminatòria que no té cap tipus de justificació. Senyora Ángela Barceló. Buenos días. Gracias, señor presidente. Señorías. Una vez más, señorías, nos encontramos con una PNL que va contra la normativa vigente, pues todos los solicitantes deben cumplir los requisitos establecidos por dicha normativa, que viene sacada del Real Decreto 557/2011. Hay que tener en cuenta que el número de identidad del extranjero, el NIE, se exige en numerosos procedimientos administrativos, tanto en la administración estatal como en la autonómica. Es para los extranjeros un número de identificación en España para cualquier acto administrativo o fiscal, como lo es para los españoles el NIF. El NIE se necesita, por ejemplo, para la matriculación de vehículos a motor, para certificados RAI de la autoridad de certificación de la abogacía, para procedimientos tributarios relativos al pago de impuestos, para inscribirse en el SERVEF y para otras muchas cosas más. Debemos saber que el NIE no sustituye al pasaporte, sino que lo complementa, identificando numéricamente al extranjero en España. Es un documento que le he requerido a todos los ciudadanos extranjeros que compadezcan en el registro administrativo de uniones de hecho de la Comunidad Valenciana, con independencia, que sean comunitarios o extracomunitarios. Consideramos que la solicitud del número de identificación de extranjeros para los ciudadanos extranjeros es ajustada a derecho.
Le diré que la exigencia del trámite de inscripción en este registro está vinculada en el caso de nacionales de otros estados al mandato del Real Decreto 557/2011 del 20 de abril, por el que se aprueba el reglamento de la Ley Orgánica 4/2000 sobre derechos y libertades de los extranjeros en España y su integración social tras su reforma por Ley Orgánica del 2/2009, que exige el NIE en cualquier trámite administrativo respecto de procedimientos que los extranjeros inicien mediante la presentación de su solicitud o de los que formen parte. En concreto, esta obligación se deriva de lo establecido en el artículo 206.2 del Real Decreto 557/2011 de 20 de abril, que establece: el número personal será el identificador del extranjero, que deberá figurar en todos los documentos que se expidan o tramiten, así como en las diligencias que se estampen en su pasaporte o documento análogo, salvo en los visados. También le informaré que la Administración autonómica no es competente para modificar la regulación del Real Decreto 557/2012 de 20 de abril y, además, este requisito no persigue obstaculizar la inscripción en el registro de los ciudadanos extranjeros, sino cumplir con lo establecido en el ordenamiento jurídico español, aplicando tanto el derecho de extranjería como el de uniones de hecho, cuando concurran en el mismo expediente los supuestos de hecho de ambas normativas, para compatibilizar las exigencias legales en ambas materias. Precisamente es esta la finalidad de la instrucción del ilustrísimo señor director de Justicia y Menor de 24 de febrero de 2011, que fue dictada en uso de atribuciones recogidas en el artículo 38 de la Ley 5/1983 de 30 de diciembre del Consejo. Al ser el registro administrativo de uniones de hecho un registro meramente administrativo, como su propio nombre indica, y no referido a derechos fundamentales de la persona, resulta aplicable lo establecido en el Real Decreto 557/2011 ya citado. Por lo que vamos a rechazar su PNL, pero estoy segura, señor Blanco, que usted ya lo sabía, porque yo sé que usted conoce perfectamente las leyes, las normativas y también, por supuesto, el Real Decreto 557/2011, que resulta de aplicación a este supuesto. Además, en estos momentos consideramos que esta PNL no procede, porque es la nueva ley de uniones de hecho formalizadas de la Comunidad Valenciana. Se pretende dotar a las uniones de hecho de unos efectos civiles, económicos y patrimoniales que suponen un paso decisivo en la plasmación y el reconocimiento legal de una realidad social insoslayable, que es la existencia de personas que desean convivir sin celebrar un matrimonio civil o religioso, pero asumiendo determinadas consecuencias jurídicas ligadas a esa convivencia. Muchas gracias. Gracias a usted, señora Barceló. Para réplica, señor Blanco. Señora Barceló, digo usted que yo ya lo sabía, més bé, ja ho suposava. I ho suposava perquè, primer, vostès donen recolzament a un govern que està duent a terme aquesta pràctica, una pràctica que no s'aliena a la seva concepció del que és la divisió entre subjectes de drets i persones sense dret. Perquè vostès no tenen una concepció universalista dels drets humans, perquè vostès s'han caracteritzat moltes vegades per polítiques clarament xenòfobes. Li ho dic així. I, per tant, ja ho suposava. Només em quedava un dubte, i era si el respecte a la institució del defensor del poble, institució constitucional, que té una recomanació molt clara, i si no la coneix, la passa i la llig, seria suficient per a canviar la seva actitud i per a, en aquest cas, prendre una postura responsable i contribuir colze a colze amb la resta de grups de l'oposició a subsanar una irregularitat, així ho diu el defensor del poble, i parla de base normativa, i subsanar una injustícia. Em quedava el dubte. Però ja veig que no, que pesa més aquesta profunda concepció xenòfoba arraigada en el seu partit, que pesa més la necessitat de justificar, faça el que faça, al govern de la Generalitat Valenciana del seu partit, que el compliment de la llei, que respecte a una institució constitucional, i que el sentit de la universalitat dels drets humans.
De totes maneres, li diré alguna cosa. Vostè em diu, en primer lloc, que l'exigència l'estableixen les lleis i que, per tant, la normativa vigent. El defensor del poble no diu el mateix. Jo, entre el criteri del defensor del poble i el criteri de la senyora Barceló, me permetrà que no per la persona particular, sinó per el càrrec que ocupa, em quede en el criteri del defensor del poble. En segon lloc, em diu vostè que la instrucció de febrer del 2011 es fa en compliment del Real Decret 557/2011, d'abril del 2011. De veres, eh? Vostès són magnífics. Són capaços de 2 mesos abans fer instruccions per al compliment del Real Decret lleis que encara no s'han promulgat. És que vostè ho ha dit i està gravat. I el diari això ens costarà. Jo he tingut temps de buscar en quina data estava publicat el Real Decret que vostè feia referència. És del 20 d'abril del 2011. I la instrucció del director general de justícia que vostè ha nomenat és de febrer del 2011, 2 mesos abans. Que poca vergonya. Per altra banda, diu vostè que l'administració no és competent per a modificar i per tant les normes i que per tant no pot fer una altra cosa. I jo li vull recordar que fins a març del 2011, i està en l'exposició de motius de la meva proposició, l'administració autonòmica valenciana, el registre dependent de la conselleria, no estava exigint el NIE. És més, en la pàgina web, en la informació que se li donava als interessats en la inscripció, s'advertia, ojo, no el NIE, sinó el passaport. I en aquest cas, el document complementari al passaport no era requerit, perquè l'únic document que, segons la pròpia llei d'estrangeria, que vostè també ha citat, clarament es considera acreditatiu de la identitat, és el passaport. I es venia fent així. Per tant, la Generalitat Valenciana té, per supost, competència i, per supost, bossa legal per a fer les coses bé. Perquè ho estava fent bé, estava demanant exclusivament el passaport. Fins al moment en què una sentència del Tribunal Suprem en relació amb una altra sentència del Tribunal Constitucional diu que la inscripció en aquest registre d'unions de fet de la Generalitat Valenciana és suficient per a acreditar la residència legal de les parelles de ciutadans i ciutadanes comunitaris i vostès decideixen restringir aquest dret a través de l'exigència d'un document addicional abans de qualsevol normativa que s'ho imposarà, que no s'ho imposa, perquè la recomanació del defensor del poble és també posterior a aquest Real Decret Llei. I no el desconeixerà el defensor del poble. Per últim, dir-li que no pot ser mai, com vostè diu, un requisit la presentació del NIE, ni la situació de residència legal a Espanya, que és el que acredita el NIE, per a l'exercici d'un dret reconegut en una llei, que així també porta impressa, que li puc passar, que és una llei que va aprovar el Parlament Valencià, que és una llei que va promoure un govern del Partit Popular, que és la llei per la que regulen les unions de fet, i que parla d'una sèrie de requisits i en cap moment, parla que d'un requisit siga la situació de residència legal a Espanya. Reconeix a totes les unions de fet en les que almenys una de les parts estiga empadronada en la Comunitat Valenciana el dret a registrar-se. I parla d'una sèrie de requisits com la convivència de forma estable, de forma lliure, pública i notòria, etcètera, etcètera, que han d'acreditar-se fins i tot. Hi ha un article 3 que diu acreditació de requisits a què es refereix l'article 1. I en cap moment, ni en l'article 1, ni en l'article 3, ni en cap de les disposicions d'esta norma, se diu que la residència legal a l'estat espanyol siga un requisit per a poder exercir aquest dret. Per tant, vostès no tenen cap tipus de fonament jurídic i no tenen cap tipus de defensa política d'aquesta posició. Li pregue que aprofite el torn de rèplica per a rectificar, recolzar aquesta proposició de llei i que totes les Corts, de manera unànim, recolzen el compliment de la recomanació del defensor del poble i dels drets fonamentals de totes les persones. Moltes gràcies, senyor Blanco. Senyora Barceló. Gràcies, senyor president. Mire, senyor Blanco, disculpe, a lo mejor es que me he equivocado yo al decirlo. No era el 557, es el 577/2011, el Real Decreto 577. Puede que haya tenido una equivocación.
Ustedes nos tachan, usted nos tacha de xenófobos. Pues yo, desde luego, no puedo estar de acuerdo con usted en ningún momento y para nada es el ser xenófobo. Simplemente, en la Comunidad Valenciana se entiende que esto, el inscribirse en el registro de uniones de hecho, es un trámite administrativo y se demanda lo que se demanda para cualquier otra inscripción y para cualquier otro trámite administrativo. Usted habla de la Comunidad Valenciana y dice que nosotros hacemos y tal. Pues mire, yo le voy a decir, yo he encontrado también en Internet, buscando, he encontrado que en Andalucía, el día 1 de marzo del 2011, sacan unos nuevos requisitos para que los ciudadanos extranjeros se puedan inscribir y les exigen el visado en vigor, la autorización de residencia a los ciudadanos extranjeros, y eso también lo he encontrado yo. Y bueno, pues que... Señor Blanco, respete la intervención. ¿Y qué? Pues que no solamente que usted se mete con la Comunidad Valenciana porque hace una cosa y la Comunidad Valenciana hace lo que cree que tiene que hacer porque para eso tiene el poder de hacerlo. Yo creo, además, que no es ninguna barbaridad el pedir el NIE en nuestra comunidad. Yo creo que después de ver lo de Andalucía, que además hace escasamente un mes y medio lo ha puesto en vigor, creo que no es que no. Hace usted referencia al defensor del pueblo, es verdad, hace una recomendación, pero es al final la Comunidad Valenciana y en concreto la Consellería de Justicia quien decide cuáles son los trámites que tiene que exigir para el registro de parejas de hecho. Y punto. Y es más, ya le he dicho antes, es que en estos momentos se está haciendo una nueva ley de parejas de hecho en la Comunidad Valenciana. Y me remito a lo que le he dicho anteriormente. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Barceló. Finalizado el debate, señorías, pasemos a votar la iniciativa que ha defensado el señor Blanco. ¿Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Gràcies. 7 vots a favor i 8 en contra, queda rebutjada.